Bon dia, Book Hunters. Avui us portem un d'aquells vídeos especials, un joc, allò que solem anomenar un booktag. I en aquest cas serà el booktag de les parts del llibre en català. Aquest joc ens hi va nominar a la Misha, ara ja fa una temporada, i bé, demanem disculpes perquè no hem pogut fer-lo abans, però no volíem deixar-lo passar. Doncs bé, per fer aquest booktag, nosaltres agafarem un llibre que el farem servir com a patró, que serà El nom del món és bosc. I primer hem de dir doncs, que hem canviat una mica l'ordre de les premisses per tal de que fossin com una mica anirem de fora cap a dins del llibre. No és l'ordre original, potser, però ens ha semblat una mica més lògic. Per veure l'ordre, us deixarem per aquí el vídeo de la Misha perquè veieu com el va fer ella. Doncs bé, aquest llibre, a part de patró, em servirà ja per la primera premissa, d'acord? La primera premissa és la faixa. El que passa és que no us podem ensenyar cap faixa, perquè és que nosaltres a casa no tenim faixes perquè no ens agraden gens i les tirem, les destruïm, les cremem. Les eliminem per qualsevol manera possible. Però ja sabeu que una faixa és aquella part promocional que hi ha en els llibres que es posa com aquí fora, no? Què diu la premissa de la faixa? Doncs digues un llibre amb un personatge que sigui odiós. I el nom del món és bosc d'Ursula K. Le Guin, hi ha un personatge extremadament odiós, que és el capità Davidson, que encarna tot allò dolent, és racista, és masclista, és homòfob, per perseguir els seus objectius només vol destruir els altres i passar-los per sobre sense tenir en compte res, per tant és perfecte per aquesta premissa el capità Davidson. Sí, però encara us en portarem un altre, perquè si voleu personatges odiosos, teniu aquest llibre d'en Boris Vian, Escopiré sobre la vostra tomba, amb traducció d'Adrià Pujol, i aquí el personatge odiós és el protagonista, en Lee Anderson, que és un home execrable, vull dir que només busca venjança durant tot el llibre, però té un tracte cap a les dones que és vomitiu, és fastigós, és un paio, bueno, que és un desastre, és un llibre que és difícil de recomanar perquè la veritat és que el més fàcil de sentir per ell és fàstic, però bé, és Boris Vian, ho sabeu, un autor molt reconegut, però uf, llibre difícil de pair, La segona premissa és la sobrecoberta. I la sobrecoberta és la part aquesta d'alguns llibres que es pot treure i que amaga la coberta. I la premissa diu un llibre que per fora semblava una cosa però que n'era una altra. Doncs el llibre que us portem és Sayaka Murata amb La noia de la botiga de 24 hores. Doncs que amb aquesta coberta, així tota divertida, sembla un llibre com juvenil, cookie... però bé, el que explica, déu-n'hi-do, doncs perquè parla de la Keiko, no? Que és una noia doncs, que treballa en una botiga de 24 hores des de fa moltíssims anys, doncs que segurament té problemes d'adaptació social, i amb un toc d'humor, això sí que és veritat, doncs explica una mica tot el que amb ella li passa i les sensacions que té com es relaciona amb la gent, però hi ha moltíssima crítica social aquí, vull dir que cookie cookie, la visió que ens presenta de la societat japonesa no ho és, la veritat. La següent premissa és la solapa, que és aquesta part així, que es doblega, que és de la sobrecoberta, o que també pot ser de la coberta, on hi sol aparèixer la biografia de l'autor. I la premissa diu, digues un autor del qual hagis llegit tots els seus llibres. I en aquest cas us en portaré dos, perquè ja som molt fan d'alguns autors, un ja el sabeu, és molt clar, i és Haruki Murakami. I us porto un llibre menys habitual dels seus, no és dels més famosos, per demostrar que me'ls he llegit tots. En aquest cas, que és de què parlo quan parlo de córrer, no posa el traductor a la coberta, malament la butxaca, però és l'Albert Nolla. I bé, doncs és un llibre que és així autobiogràfic i que ens parla de l'afició de córrer que té l'autor i com li serveix això també per concentrar-se i poder escriure després. Un llibre que sorprenentment em va agradar, com la majoria de l'autor, que parla d'un tema que és fer maratons i les curses, que a mi no és que m'apassioni, però en aquest cas no em va desagradar. I l'altre llibre que us porto és de l'Albert Sánchez Pinyol, Homenatge als caiguts. També un llibre dels menys habituals d'ell, per demostrar que me'ls he llegit tots. I és un llibre que recull una sèrie de petits escrits que ell feia a la ràdio. Ell llegia petits textos escrits per ell a la ràdio i bé, es van recollir amb aquest volum publicat per Rosa dels Vents. I també em va agradar perquè l'humor d'aquest autor doncs, sempre em fa gràcia i mira, passes una bona estona a llegir-lo. És molt imaginatiu i totes, cada dia parlava del que volia i mira, és força distret. La següent premissa és la coberta o tapa. I aquesta s'explica per si sola perquè és la primera cara que té un llibre, el que tothom veu, que a vegades pot venir coberta, però tots els llibres en tenen. I la premissa diu, doncs, digues la revelació d'una coberta que esperessis amb moltes ganes.
quines són les cobertes que amb més ganes esperem últimament? Doncs totes les de la saga de Terry Pratchett, que està publicant mai més llibres, perquè les està fent la Marina Vidal, que és una il·lustradora que fa unes il·lustracions precioses. Aquesta és la de Guàrdies, Guàrdies, aquí amb en Cefanòria, però la que ha sortit a la de Déus Menuts també és una passada, o sigui que la veritat és que són cobertes que esperem amb moltes ganes. He de dir que jo encara no els he llegit, shame on me, però m'hi vull posar molt aviat i aquests dissenys hi ajuden molt a que realment me'n vinguin moltes ganes. Doncs anem a una altra premissa. Ara parlarem de La Guarda, que la veritat és que he descobert que aquesta part del llibre es deia així perquè no ho sabia. La Guarda és la part del llibre que uneix el que és la coberta amb el llibre en si, que en aquest cas no hi és, però ara veureu el que és. Perquè la premissa diu, digues un llibre amb una guarda que et cridi l'atenció. Jo us porto Maus, de Art Spiegelman. Com sabreu, és una novel·la gràfica ambientada en el nazisme, en els camps de concentració, i amb uns dibuixos, uns ratolinets molt simpàtics que surten, però que en retrata una realitat molt, molt complicada. Us ensenyo les guardes que té, que són espectaculars. Aquesta és la de davant. I tenim també la del final. Les trobo meravelloses. I res, és una novel·la gràfica espectacular que us recomano moltíssim que llegiu. No només per les guardes, perquè val molt la pena. La propera premissa és la portadella. I què és la portadella? Doncs és la part del llibre que precedeix a la portada i on sempre hi sol haver el nom del llibre. I aquesta premissa diu, digues un llibre que desconeixies totalment abans de llegir-lo. Com la portadella, que tampoc desconeixíem què era. No? I el llibre que us porto és aquest, mira, Marginàlia, de Joan Jordi Miralles. I aquest llibre, jo no coneixia ni l'autor ni havia vist mai el llibre perquè de fet era una novetat d'aquest mes. I ens el van portar els responsables de Males Herbes quan vam anar a la presentació del llibre El somni del poble d'Ing, al Xino Mandarino. I ens el van donar així amb un sobre perquè llegíssim i el ressenyéssim, i la veritat és que no en tenia cap mena de referència. I em va agradar bastant, perquè és un llibre que són tres relats llargs, amb un context molt actual. Un dels relats passa en plena pandèmia, l'altre parla, per exemple, del problema de la immigració i el creixement de l'extrema dreta. I bé, està molt, molt ben escrit. És un autor que no coneixia abans, però que m'ha interessat prou com per segurament llegir-li nous llibres. Així que això d'agafar llibres que a vegades no coneixes de res ni en tens cap referència pot ser un èxit. La premissa que ve a continuació és la portada, que no s'ha de confondre amb la coberta que comentàvem abans. La portada és aquesta cara més interior, on hi ha el nom del llibre, l'autor i també el traductor, si és el cas. I la premissa diu que diguis un llibre traduït del qual vulguis llegir-lo i també citis el nom del seu traductor o traductora. Doncs bé, jo tinc molts llibres pendents, ja sé que com tothom, però jo realment en tinc moltíssims. Hi ha dos llibres a casa que vull llegir i mira, els dos són de l'editorial Les Hores i així doncs faig un combo. Un l'ha llegit en Sergi A, que és El jardí de vidre de Tatiana Tibuleac, traduït per Antoni Escandell Tur. I bé, és que Tatiana Tibuleac doncs, és una autora de que va treure el llibre aquest en castellà, El verano que mi madre tuvo los ojos verdes, que moltíssima gent deia que era brutal. Quan va sortir aquesta traducció en català del jardí de vidre, de seguida la van voler portar cap a casa, i en Sergi li va agradar bastant, n'ha parlat molt bé. I hi ha la ressenya també seva al nostre compte d'Instagram i em cridava molt l'atenció perquè a més és que poques ressenyes negatives hi ha de Tatiana Tibuleac i per tant doncs és un llibre que tinc pendent. I l'altre llibre d'aleshores que vull llegir és Les tristes recances de Míriam Tous, traduït per Carme Geronès. De fet, de Míriam Tous doncs, ja n'havia llegit Elles parlen i és un llibre una mica un sí però no, no? De que em va agradar però potser la manera com estava escrit no em va acabar d'entrar, i justament a la Setmana del Llibre en Català vam parlar amb l'editora de l'editorial Les Hores que ens va dir doncs, que potser aquest sí que ens agradaria i que si ho volíem tornar a intentar amb l'autora. I aquí el tinc. Jo crec que aquest mes de novembre caurà, però encara no té data. Però és un llibre que realment vull llegir també. I arribem a l'última premissa, que és la pàgina de respecte. Què és això? Doncs són els fulls que hi ha a la part de davant o de darrere del llibre, que solen ser en blanc, en aquest cas aquí doncs, tenen dibuixets, però que solen servir doncs, per quadrar el nombre de plecs que té el llibre. I quina és la premissa? Doncs que nominis algú a fer aquest book tag. És aquest moment que ens agrada d'emmarronar algú a que segueixi la cadena.
I en aquest cas, a nosaltres ens agradaria que la Marta del canal Mares del Film Books el fes, però en el seu nou canal específic en català que ha obert recentment, que és La Mar és de Lectures. Tant de bo s'animi a fer-lo. I també llançarem un tret a l'aire, perquè no creiem que vegi aquest vídeo, però tant de bo que en Jan Arimany, que ja sabeu que és el responsable de l'editorial Tortalibros i que té un canal de YouTube molt seguit en castellà, el fes, però a l'Entre Lletres, que és el seu canal en català, i així a veure si el ressuscita, que fa vídeos molt de tant en tant, i a veure si s'anima a fer aquest booktag. I bé, també, si algú altre vol fer-lo, també, que s'animi. Doncs bé, espero que us hagi agradat el nostre booktag. Ja ho sabeu, que com sempre ens podeu fer like al vídeo, podeu comentar el que vulgueu, us podeu subscriure en el canal, i doncs estarem molt contents de rebre els vostres comentaris i les vostres impressions. Moltes gràcies com sempre, i ja ho sabeu, llegiu, que el món s'acaba. I l'última premissa que us portem és... Ai, no me'n recordo.